A la plaça fan ballades, a la plaça fan ballades, mare deixeu-me anar, mare deixeu-me anar. A la plaça fan ballades, a la plaça fan ballades, com refila el flabiol, com refila el flabiol. A la vila de Mont-roig, en Carabassó, era l'alguacil més estimat per tothom. Malafeitador, amb vestia armilla americana 2 talles més gran, petxut. I sempre amb la seva gorra rotllosa al cap. Conco, sí, d'uns 60 anys, solter de tota la vida, però enamorat de la Rita, una dona del poble que feia feines a casa d'una família benestant de la vila. En Carabassó, la seva passió era explicar contes, llegendes, històries, ja fos allà al cafè o al mig del carrer o a la sobretaula de qualsevol àpat que l'haguessin convidat. Només feia falta que algú digués: Carabassó, explica una història, va! Ai, a bodes em convides. Sempre tenia una història o un conte a la punta dels llavis. Ai, i vinga, i xerra que xerraràs. El Carabassó, com tots els anys, també tenia la seva colla d'amics i amigues. Sí. Ei, i la Rita. No és que festegessin la Rita i ell, ni eren parella. No, sempre estaven com gat i gos, barallant-se. Però el Carabassó n'estava enamorat d'ella. Doncs mira, allí, a dinar, un portava el vi, l'altre portava les baldanes d'arròs, que si unes truites, que si un formatge de coll de jou, que si una coca en recapte, i vinga a menjar. La Rita, durant el dinar, encuriosida, li volia fer una pregunta al Carabassó. I al final s'hi va llançar. Escolta tu, digue'ns, per què et diuen Carabassó? El Carabassó, amb una rialla, va dir: ara t'ho explico. Mira, jo ho accepto, perquè és una cosa que ve del meu pare. I les coses que venen de pares a fills s'han d'acceptar. Resulta que el meu pare, amb assumptes de l'amor, no tenia gaire gràcia. I tothom li deia: Carbassa! Carbassa! I jo, que sóc son fill, Carbassó. Mira, tothom a riure. Au, va, passa el porró, que veurem. Vinga! Ai, va, porta, ostres, tot calentes. Ai! Tot just fa cap a mi. Jo que penso que cap home pot viure sense vi. Que us penseu que veuré? No. Miraré les estrelles. Oh, que bo. Me la fotrà. Va, ostres, me la fotrà. Que és de Can Vinyols. Ja n'hi ha prou? Caram, no dura tant un sí, només vols entrar. No. Carai, sortirà barat a la festa. Ai! Vinga, va, diu en Carabassó. Tothom que vulgui pujar dalt a Sant Ramon, que es fiqui darrere mi. Va, qui no puja dalt a Sant Ramon no es casa mai. Rita, va, que els fadrins ja hi són. Anem. Mira, es van enfilar cap dalt, a la petita capella que hi ha de Sant Ramon. Mentrestant, a baix, a l'ermita, els avis vigilaven els nets. Martí, caram, no t'enfilis per les roques!
Calma, nena, com t'avenc de mare, veuràs. Baixa't! Baixa't! Tu, Miquel, què fots? Que no veus que t'obriràs el cap? Marta, sembles un llargandalls. Va, veniu. Veniu cap aquí que us ensenyaré una cosa. Veniu. Mira. Veieu aquestes senyals d'aquí de la roca? Veieu? Mira, resulta que un rei nou va pujar aquí dalt a l'ermita fa molts anys amb el seu cavall, cloc, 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 i va arribar aquí a la plaça i va robar les joies de la Mare de Déu. Sí, les va ficar dintre un sac i les llànties de plata, la corona d'or, tota dintre un sac. Se va enfilar dalt del cavall per marxar. En aquell moment, el cel se va fosquir, es va ficar tot negre, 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 i van començar llamps i trons. Mira, el cavall es va espantar. Va sortir i al sortir de l'ermita va relliscar i va deixar les petjades aquí, impreses en aquesta roca. Un altre llamp, un altre espantada al cavall. El cavall va seguir per avall cap al barranc i entre els matolls i el barranc, com si se'l hagués engolit la terra, va desaparèixer. Diuen que algunes nits de tormenta encara escolten els eixos d'aquell cavall. Va, vinga, què? Us ha agradat la història? Doncs porteu-vos bé i ja us n'explicaré una altra. Aparent cap a la plaça, que segur que començaran els balls. Va! Ostres, els moros i cristians. Com és allò dels moros i cristians? Diu aquell. Antes que la aurora salga, coronada de cachitos, voy a ver por centinelas, por si acaso se han dormido, que el general que descansa al frente del enemigo no puede estar vigilante, no puede estar prevenido, que a la mayor ocasión li peguen pel descosido. Ostres, el ball dels moros i cristians, que és maco allò, que és maco. El Carbassó li encanta. El Carbassó deia, ostres, que maco allò dels moros i cristians. Vinga, amb l'espasa, clic-clac, clic-clac, clic-clac. L'altre dia vaig anar a l'assaig general. Sí? Oi, que bonic l'assaig. I que bé que ho feia el Rocintet i el Cebollí. Oi, que maco, que maco, que maco. Mira, assajaven a Cal Millet. No, Cal Millet no, a Cal Maceres. I vinga, passos endavant, passos enrere, passos endavant. Oi, que bé que parlaven i que bé que ho feien. Mira, quan li va tocar el roc, que ja no ho volien, mira, surt allà al mig, i els altres, va, roc, digues, calleu, sisplau, que em desconcentreu. Ai, caram, que xungoll, ara no me n'en recordo. I això, mira, tots van riure. I això que s'ho sabia de memòria, Ai, el roc. Quina immensa esplanada. Mira, aquell poble d'allí és Mont-roig. Sí, tot envoltat d'arbres. I allà, aquell que es veu allà, al campanar, Cambrils. Mira, i si segueixes la costa, una mica més endins, el Port de Salou. Mira, també hi ha Tarragona, Constantí, la Canonja, Mas Ricard. Mira, i allò d'allà al fons és la vila de Reus. I aquí, l'Arboçet, els nostres peus, i Montbrió, i Riudoms. I l'estampa per completar, trencant la boira al vel,
des d'aquí dalt, que és immensa la mar. Veus aquella creu d'allà, Rita? La Rita s'hi esforçava per no la veia, la creu. El carabassó la guiava. Mira, mira, Rita, mira. Veus aquella roca? Que la veus? Ah, sí, deia la Rita. I al costat de la roca, què hi ha? Un pi. Ah, i més enllà del pi... Ah! Sí, una creu! Oi, però si és molt petita que quasi no es veu. Ah, la roca, el pi i la creu guarden una història. No la coneixeu, aquesta història? Ella riu, però ell plora. Diu, això no hi ha qui ho aguanti. Adéu per sempre. I se'n va cap a l'ermita, corrents, fins aquí. Mira el cel. Estava ennuvolat. No veu a Déu. Tanca els ulls i a baix estira. Va seguir un mal consell. Mireu si patia mentre estiguera que se li arrissava el cabell. A la roca cau primer. De la roca fa cap al pi, que s'ajau per tornar a caure. I el pobre noi no aixecar-se mai més. Ple de dolor i de mort.